aquesta imatge són de nit passada. És el Parc Verd de Songai, a Llucmajor. Per causes que es desconeixen, el dipòsit de restes de poda i de jardineria es va calar foc. Va ser d'avers les 8 del vespre. La ràpida intervenció dels bombers dels parcs de Llucmajor i de Felanitx va fer que el foc es controlés en pocs minuts, però han tardat hores per donar-lo per extingit. El fet que fos de nit va fer que la columna de foc es veiés des de l'autopista.